Bé, doncs, bon dia a tots. Acabem ara mateix la Junta de Seguretat Extraordinària que s'ha convocat avui aquí a l'Ajuntament de Benicarló, sobretot per al control de dades de la Covid-19 i la coordinació en les diferents forces armades per a la vigilància també de les restriccions aplicades pel decret del president de la Generalitat del 25 d'octubre i també pels decrets d'alcaldia del 15 de desembre i del que firmaré avui, 21 de desembre, i també la resolució de la Conselleria de Sanitat del 5 de desembre de 2020. Ens trobem aquí, primer que res, i agraïm també a la subdelegada del govern, a Soledat Ten, que avui ens acompanya i que hagi presidit també esta Junta de Seguretat, i també li agraïm que estigui entre nosaltres el director del Centre de Salut Pública de Benicarló, que té totes les dades de la incidència de la Covid-19 a la nostra ciutat i que era molt important que avui estigués ell aquí per a poder transmetre a totes les forces de seguretat tota l'evolució d'esta pandèmia a la nostra ciutat i en esta segona onada. Sabeu que des del mes de març que estem sofrint tot el tema de la pandèmia per coronavirus. Pareixia que Benicarló tingués unes dades prou bones fins al mes d'octubre, però a partir del mes d'octubre la situació s'ha anat complicant, però ha sigut sobretot en aquestes últimes setmanes que semblava que l'evolució era bona, però que s'han disparat una mica els casos de contagi i en aquests moments, segons va publicar la Conselleria de Sanitat el 17 de desembre en la pàgina web de la Conselleria, la incidència per 100.000 habitants a Benicarló és de més de 800 casos per cada 100.000 habitants. En les dues últimes setmanes, ara ho comentarà el director del Centre de Salut Pública, hem tingut 134 casos fa 2 setmanes i la setmana passada 116 casos. Són molts de casos a Benicarló i això ha fet que, com diem, la incidència per cada 100.000 habitants hagi pujat molt i en aquests moments som la ciutat que dins de l'àrea de salut de Vinaròs, dins de l'àrea de salut nostra, la 01, sigui el poble més gran en més incidència, en més contagis per coronavirus. De manera que aquesta Junta de Seguretat era per a coordinar totes les forces de seguretat a l'hora de ficar tots els reforços i tots els recursos en què de cara a les fetges que anem, a les fetges nadalenques, que ja que les dades en aquests moments són molt roïnes a Benicarló, de cara a aquestes dades nadalenques que no empitjoren el número de contagis a la nostra ciutat. És important aquesta coordinació i el que la policia local, ara us explicaré els reforços que posarem des de l'Ajuntament i també la col·laboració en la Guàrdia Civil i en la Policia Autonòmica, que també té unes competències de vigilància en certes activitats. Per part nostra, que estem en contacte permanent en el Centre de Salut Pública de Benicarló i també en el Centre de Salut Integrat i en l'Hospital Comarcal, la competència de l'Ajuntament és en 2 aspectes fonamentals, sobretot en la supressió d'actes que signifiquen concentració de persones i també en la pressió policial. En quant a la supressió d'actes, ja sabeu que des d'ahir diumenge se van suprimir tots els actes que teníem programats dins l'agenda cultural de Benicarló i també se van suprimir en aquest decret que, com dic, firmaré avui, tots els actes en assistència de públic. Estàvem completament segurs que tots els actes programats complien tots els requisits estrictament i ja sabeu que el compliment de la normativa des de l'Ajuntament de Benicarló és molt, molt estricte. Però, a pesar de tot, hem volgut fer cas a les autoritats sanitàries que ens recomanaven que suprimim tots els actes culturals i tota la programació nadalenca i així ho han fet. En el decret, que com dic, verbalment vam comunicar ahir a les associacions afectades per aquesta supressió d'actes, però que firmaré avui, se suspenen tots els actes amb assistència de públic organitzats i o patrocinats per l'Ajuntament de Benicarló, se suspèn també la realització d'activitats organitzades per entitats públiques o privades de caràcter esportiu i cultural en les instal·lacions municipals i també en la via pública, se suspèn la cessió de material per part de la brigada municipal per a la realització d'actes que impliquen assistència de públic
i s'autoritza expressament només el partit de bàsquet sense públic del dia 22 de desembre entre Mi Arquitecto Club de Bàsquet de Benicarló i Ozono Global Jairis, que tindrà lloc en el pavelló poliesportiu municipal. Tot el demés, tot se suprimeix i este decret entrarà en vigor, com dic, avui fins al dia 18 de gener. Si abans del 18 de gener les dades de contagis i de la incidència de la pandèmia en el nostre municipi millora, doncs s'aniran fent decrets per tal de que se puguen anar alleugerint aquestes mesures tan estrictes que hem posat en aquests moments, però crec que és la nostra obligació com a responsables polítics ser dictar les normes el més restrictives possibles. En aquests moments, com diem, s'ha suspès tota l'activitat de Nadal, tots els programes d'actes que teníem a Nadal, i esperem que properament, alguns s'han ajornat, que properament, si la situació millora, ja ho farem. Però el més important en aquests moments és la salut de les persones de Benicarló i hem de fer una crida a tota la societat per a que siguin el més responsable possibles. Això és el més important, perquè per molt que nosaltres fiquéssim mesures restrictives i, com dic, hem sigut, inclús en aquells actes que organitza l'Ajuntament i que ja complíem totes les mesures, hem volgut transmetre aquesta sensació de que ho anem a suspendre tot perquè la situació és molt greu, però sí que, com dic, hem de cridar a la ciutadania per a que tots complisquen en la normativa. A més, s'augmentaran les sancions si fa falta. Per què? Perquè de vegades ens donem compte que si no és una sanció econòmica, la veritat és que no hi ha manera, com se diu vulgarment. En Benicarló, la Guàrdia Civil ha posat 204 denúncies des del començament, però la policia local en el mes de novembre en va posar 45 i en el mes de desembre, la setmana passada, en va posar 21 denúncies. Continuarem també incrementant la vigilància i continuar posant aquestes denúncies per incompliment de les resolucions i els decrets tant del govern central com de la comunitat autònoma. També demanem, sobretot, responsabilitat dins de l'àmbit familiar, sobretot responsabilitat també a totes aquelles persones que tenen un contagi, com ara explicarà Antonio López, en el sentit de complir el confinament i complir les ordres que es donen des dels centres de salut i del centre de salut pública, i per part de l'Ajuntament se reforçaran les patrulles que habitualment en la policia local, que tenim 2 patrulles, se ficaran més patrulles també en vigilància també de tota la ciutat, de tots els carrers, de tots els locals, de tots els bars, cafeteries, també de tots els comerços i de la ciutadania per a que compleixin les normes. També per part de la policia autonòmica se reforçarà se donarà suport a la policia local també en aquelles activitats que són competència de la policia autonòmica, i per part de la Guàrdia Civil, que també està enfocada molt al tema del terrorisme, que ja sabeu que continuem en alerta 4, i sobretot també volem fer una crida a la ciutadania per a aquelles festes que tinguin coneixement, que es puguen celebrar, perquè el que ens fa molta temor també és aquelles agrupacions d'amics o de festes que es puguen celebrar de manera il·legal en alguna casa de camp o en alguna nau industrial o que impliquen concentració de persones d'una manera il·legal. Per favor, que els ho facin saber ràpidament tant a la policia local com a la resta de forces de seguretat de l'Estat. Transmetre des de Salut Pública la situació de l'evolució dels pobles, de com s'està produint la pandèmia i el número de casos que van apareixent i la tendència, sobretot en el temps, com evoluciona. Aquí a Benicarló, des de fa diverses setmanes ja, com ha dit ella, és de les poblacions que està pitjor del Departament de Salut. La tendència es manté molt, la segona onada no ha baixat, per dir-ho d'alguna manera. Va començar a créixer sobretot a mitjans d'octubre, potser al voltant del pont del Pilar, i s'ha mantingut. És a dir, si veiem un estudi dels casos que hi ha hagut cada setmana, veiem que es mantenen, no aconseguim que aquesta tendència baixi.
I no solament això, sinó que les 2 o 3 últimes setmanes inclús ha augmentat encara més. Clar, en una incidència de 800, que considerem que és una barbaritat. Encara més tenint en compte les festes que anem ara, que són festes que la gent té tendència a ajuntar-se encara més, no? Jo aquí, a part, les dades que ja més o menys les sabeu, perquè la Conselleria les va publicant, nosaltres potser tenim dades més immediates, però que no deixen, són semblants a les que ja teniu. Jo voldria insistir en que en una situació d'aquest tipus de pandèmia la responsabilitat individual de les persones és fonamental. I clar, jo ahir sentia una persona que havia estat 60 dies a la UCI, relativament jove, en 50 i pico d'anys, i deia, si a aquestes alçades de la temporada ja la gent encara no s'ha conscienciat del que té que fer, que ha d'esperar que hi hagi un mort a la família, és que pareix que ens dona la sensació a vegades de salut pública, que estem més conscienciats, i primària i tot, i assistencial, a nivell hospitalari, que estem més en contacte en el dia a dia. Ostres, veus una relaxació a vegades per part de la població que dius, ostres, en les dades que tenim, la quantitat de morts que hi ha, els problemes que hi ha hagut a les residències, la quantitat de gent que hi ha hagut que s'ha mort a les residències, gent jove que sabem que ha patit, que ha estat ingressada en la UCI, les seqüeles que deixa la malaltia. Pareix que si no passa a tu, a dins de casa teva, pareix que la pandèmia no va contigo. I clar, volem insistir molt en el compromís individual, que és fonamental. El compromís individual és que si no hi ha un compromís d'ús de la mascareta, d'evitar les reunions entre famílies, entre amics, evitar les celebracions, totes aquestes mesures que ja la gent se les sap de memòria, però si no les complix, és que costa molt avançar, I després una altra part important també està la part preventiva, i després també ens trobem en la gent que és positiva, que es pensa que és una malaltia, que és un constipat i s'ha acabat. I la veritat, hi ha molta gent que afortunadament ho passa així, però hi ha molta gent que no. I clar, a l'hora de fer els confinaments també hi ha una falta de sensibilitat, ens trobem per part de la gent, no? És a dir, és molt important que la gent sàpiga que, encara que siga negatiu, la gent que ha sigut contacte en un positiu, aquesta quarantena l'ha de complir sí o sí, perquè és una malaltia, primer que és nova, s'ha anat evolucionant els criteris a l'hora de prendre mesures, ja ho sabeu, que des del principi no es feia servir mascareta, i tal, una sèrie de coses. El contagi aeri pareixia que no era molt important i ara s'està donant molt importància al contagi a nivell aeri, el tema de la ventilació. I la gent que és contacte d'una persona que és positiva en una família ha de fer el confinament que toca, perquè en aquests 10 dies, que ja es va baixar de 14 a 10 dies, per no fer-lo tan llarg, però hi ha el risc de que durant aquests 10 dies, i de fet es dona aquesta circumstància, de que a la millor fan la PCR el primer dia que has estat en contacte en el positiu i et dones negatiu, i al cap de 3 o 4 dies comences a tindre símptomes. Per tant, s'ha de ser estricte en aquestes, diguéssim, normes individuals, aquest compromís individual, d'acord? Això insistim molt. I, clar, una vegada tenim el compromís individual, que considerem que és fonamental, ja el motiu de la reunió i del que ja estem parlant i totes les mesures que s'estan prenent de salut pública, ja sabeu, a nivell d'aquí de la Comunitat Valenciana, a nivell de l'Estat, estan prenent una sèrie de mesures, les autonomies tenen, cada una s'ha organitzat o ha pres les mesures que ha considerat oportunes. Aquí s'ha insistit molt en el tema del confinament, s'ha fet un confinament estricte a nivell de les festes de Nadal, ja ho sabeu, en quant a desplaçaments, s'han reduït molt els aforos, va començar amb 10 persones, ara s'ha posat a 6, és a dir, una sèrie del tema dels bars, per evitar el tancament i per no produir tan mal, diguéssim, econòmic a nivell de tot el sector productiu, s'intenta posar restriccions més estrictes, valga la redundància, però s'han de complir. S'ha baixat l'aforo de 50 al 30%, les distàncies entre taules s'han posat a 2 metres en l'interior dels bars, no es deixa consumir en barra. És a dir, i aquest col·lectiu, que és el col·lectiu una miqueta que està en el punt de mira a vegades també, diguéssim, del col·lectiu de la restauració, els propietaris, igual com em referia abans al nivell
el compromís individual de les coses que hem de fer, ha de ser també molt conscient, els propietaris dels establiments, que ells si volen continuar oberts, han de ser estrictes en el compliment de les seves normes. Si es diu un aforo del 30%, han de llevar taules a dins, no han de donar la possibilitat de que la gent se senti a dins. Si fiquen 2 metres de distància, que no facin trampes i fiquen 2 metres és a dir, 2 metres són metres entre cadira i cadira, no entre taula i taula, perquè si es fica una persona aquí i una persona aquí, els 2 metres es queden en mig metro. Si no es pot fumar en 2 metres, no es pot fumar en 2 metres. És a dir, totes aquestes mesures, és a dir, que aquí la responsabilitat de cada un jo crec que és molt important, perquè si no ens n'anem ja a mesures que fan mal a tota la societat a nivell productiu com a nivell diguéssim, ja crees una situació complicada de dir, ostres, anem a evitar això, però siguem estrictes en el compliment de les normes, no? És a dir, que el compliment de les normes a nivell individual, el compliment de les normes a nivell dels establiments que tenen una activitat econòmica, com són els bars, restaurants, igual en els supermercats que controlen l'aforo, el gel líquid en tots els establiments, tot això. I després ja arribem a la part, diguéssim, de control a nivell ja de policial, que és el motiu de la reunió és esta, és a dir, per part de l'Ajuntament, ja des de la setmana passada ja els hi vam dir que els actes que estaven previstos per Nadal era molt important que consideraven que no s'havien de celebrar, perquè és que, clar, a vegades tu pots controlar un afonament, de dir, bueno, pues aquí que ven tantes persones i a distàncies i tal i qual. Però després el problema és que potser antes d'entrar a l'acte pues la gent es reuneix en corrillos, no sé, es lleva la mascareta, un està fumant, això no és raro veure-ho. Per tant, hem considerat, per evitar qualsevol situació d'aquest tipus, el millor és suspendre els actes que depenen a nivell de competència municipal. I després a nivell ja de policia local i totes les forces i cossos de seguretat, ja el control, sobretot dels locals, de la restauració, sobretot, a nivell de intensificar aquest control perquè es complisquen les normes de distàncies, de fumar, d'ús de mascareta, controlar també col·lectius que potser es desplacen a treballar en furgonetes al camp i tot això, que porten la mascareta. És a dir, després ja estan els controls a nivell ja de la Guàrdia Civil, a nivell perimetrals, d'entrades i sortides. Però a nivell local, a nivell de lo que és el departament, sobretot, és una miqueta insistir en aquests aspectes que us he comentat. I en quant a dades, és que ja sabeu, la incidència és molt alta, l'índex, el número reproductiu, la R esta famosa, està al voltant d'1,5, és a dir, que hauria d'estar per baix de 0,9, és a dir, hi ha una sèrie de paràmetres que estan molt disparats. I, no sé si en totes aquestes mesures la idea és intentar controlar el contagi i canviar la tendència. Pràcticament poc més que añadir de lo que ha dit ja l'alcaldessa i el responsable del centre de salut així de Benicarló. És de veres que hem analitzat la situació és una situació complicada a nivell de Benicarló i també de la zona de salut. Nosaltres estem així per a apoyar, evidentment hi ha unes normes establertes per la comunitat autònoma, és de veres que l'Ajuntament ha sigut molt més estricte, conscienciar del problema, perquè és un problema greu de salut, ha sigut més estricte i crec que ha sigut una bona mesura el tema de suspendre aquelles festes, encara que siguin actes culturals, i totes aquelles reunions de gent que suposaren la possibilitat de contagi, encara que hi hagueren mesures. Crec que aquesta és la via. Hem de respectar totes les mesures, hem de ser molt, molt, molt conscients de que això se contagia, el contagi és molt gran, que hi haurà 3 Nadals, que l'important és fer les mesures de seguretat, que cadascú tingui un reduït grup de relació, que sempre sigui el mateix, que no se superen les 6 persones i que, sobretot, que la gent també siga conscient de la seva responsabilitat personal, però també que ajude, que se fiqui en contacte amb els cossos i forces de seguretat si veu algun incompliment, perquè tots som responsables de tots. I per això la reunió ha tingut
la raó de ser també en aquesta coordinació entre els cossos i forces de seguretat faci que allà on la consciència de la gent no arribi, que arribi la força repressora de la possibilitat de que la gent complisca les normes, perquè hi ha que complir les normes, perquè ens juguem molt, ens juguem la salut de la població, i la salut que després també és l'economia, però primer és la salut. Aleshores jo demano que per favor que se respecten les normes que establertes, que se respecten les mesures de salut i que evidentment que siguem conscients i que els Nadals es passarem d'una manera diferent enguany, però que hi haurà altres Nadals i que evidentment que la salut és lo primordial, i crec que Benicarló eixirà d'esta, alcaldessa, segur que millorarem, però evidentment està en la població, en la consciència de la població fonamentalment. Així és que tots junts passem els Nadals de la manera que puguem enguany i l'any que ve que siguin molt millors. Alcaldessa, te desitge que això millore i que segurament serà així. Gràcies. També estem en un estat, resulta que estem en un estat d'alerta tenim 4, per amenaça terrorista, sempre a vegades en aquestes èpoques se dona aquest cas i en 3 anys també s'ha produït. I aleshores també necessitem vigilar això. És que la Guàrdia Civil està per vigilar unes coses i unes altres, però la Guàrdia Civil ficarà totes les mesures. Això controlarà tot, perquè hi ha que controlar tot, però estem disposats a ficar tots els mitjans, tot el personal que tenim. Ja tenim una àrea molt gran d'això, però sí, s'incrementarà per a apoyar a la policia local, i també la policia escrita de la Generalitat vindrà en moments molt puntuals també per a fer controls específics. Aquí a Benicarló hi ha pobles també de la Comunitat Valenciana que estan en situacions paregudes aquí a Benicarló. És un problema, i a la resta d'Espanya i Europa, és a dir, és un problema que ja sabeu que costa de controlar, que no és fàcil. I aquí a nivell ja de la Conselleria s'han pres mesures restrictives cada vegada més evidents. Jo vaig parlar en la Direcció General a veure si calia prendre alguna mesura especial en relació a Benicarló, i em van comentar que de moment, les mesures més immediates que consideraven que s'havien de prendre era a nivell ja local suspendre tots els actes per part de l'Ajuntament, que ja la setmana passada ja vam comentar, ja el dissabte crec que ja es va suspendre molts actes, i després augmentar, diguéssim, la pressió a nivell del control del compliment de les normes dels establiments i de la població en general. La possibilitat de tancaments perimetrals o de tancaments ja d'establiments, que serien les últimes que queden, diguéssim, serien ja les més, o un confinament total, doncs en principi en altres poblacions que s'han donat una circumstància semblant a esta d'aquí de Benicarló s'han pres i no s'ha vist tampoc una millora especialment bona. La dificultat també, si tanques els bars d'aquí, potser la gent se'n va als pobles del costat, crearia una miqueta de conflicte. No sabem, si s'han de prendre mesures, suposo que al final des de la Direcció General es prendran mesures des de la Direcció General de Salut Pública, això és evident. Es vol intentar, prenent aquestes accions a nivell local. Jo en els alcaldes també ja els he transmès que de cara al Nadal que miren de suspendre tots els actes que consideren que són més, que poden tindre més risc. Hi ha poblacions que estan bé, però hi ha altres que tampoc estan com Benicarló, però tampoc estan massa bé. És a dir, que és millor prevenir, que suspenguen ja, comencen a valorar de suspendre determinats actes. De fet, jo crec que alguns ajuntaments ja ho han fet i altres ho estaran pensant. I, és a dir, que ara les mesures i el tancament perimetral ja hauria de ser un tancament, no sé, a nivell no sé si del departament o a nivell de la població, però tenint en compte que, clar, la gent també, el tema del laboral, diguéssim, que es va fer al mes de març, que el confinament va ser estricte totalment, jo crec que aquesta possibilitat, ara jo estic parlant sense fonament tampoc, és a dir, la possibilitat de fer un confinament estricte jo crec que no s'ha valorat ja en cap lloc, és a dir, que a nivell laboral també és veritat que la majoria de contagis són a nivell familiar, és a dir, no tenim el número de casos que es produeixen a nivell de contagis, a nivell del treball, a nivell laboral,
no és molt evident, ni molt menys. La majoria de contagis són o familiars o socials, és a dir, o que es contagien perquè, clar, evidentment, la gent es contagia en un lloc determinat, però després el contagi d'això, el brot o això es produeix a nivell de la família o a nivell de relacions socials perquè han estat en amics o perquè han celebrat un cumpleaños o perquè hi ha hagut un funeral o perquè hi ha hagut un casament o perquè han celebrat qualsevol acte a nivell de lo que siga, no? Per tant, per això insistim molt en la responsabilitat a nivell individual, no? Que és on estem detectant més. Ja sabeu que quan es publiquen els brots a nivell de la conselleria, la majoria són de tipus social o familiar, la majoria. Per tant, és on s'ha d'incidir i per això, és a dir, que els punts ara, diguéssim, des de salut pública que es vol incidir aquí en Benicarló és precisament, no? Suspendre tots els actes i intensificar, diguéssim, el control del compliment de les normes que ja estan establertes i comptant el compromís de la població també de que ha de posar de la seva part. Home, suposem que hi ha hagut, quan hi ha contagi, evidentment és perquè hi ha moviment de gent. I si hi ha moviment de gent és perquè no s'han pres les mesures, i hi ha hagut contagis perquè les mesures no han sigut les adequades. Clar, culpar la població, home, la població és la que es contagia i d'això, però tampoc podem dir, evidentment, alguns comportaments que no han sigut correctes segur que han existit, això està clar, perquè és que si no, si tothom anés amb mascareta, es rentés les mans, evités juntar-se amb amics i fer celebracions, que és el que es diu, i els establiments complissin els aforos i la ventilació i les distàncies, doncs no hi hauria contagis, no hi hauria, o hi hauria molt poquets. Evidentment, algú ha fallat, això segurament, possiblement el comportament potser no ha sigut l'adequat. Diguéssim, el volum de contagis que tenim, que és prou elevat, de 100 i pico, si analitzem el perfil, no hi ha una relació. És a dir, el que sí que sabem és que són familiars i socials, és a dir, els contagis, sobretot. A nivell laboral n'hi ha hagut poquets, és a dir, que no s'han declarat brots en empreses, algun n'hi ha, sempre n'hi ha, però brots grans, per exemple, no en tenim, que hi ha hagut empreses a vegades que hi ha hagut brots prou grans i no hem detectat, és a dir, que és a nivell familiar i social i no podem dir col·lectius així específicament. Concretament, ara, en aquest moment, no hi ha un col·lectiu específic que puguem, diguéssim, senyalar com diu, aquest col·lectiu té més incidència o no. Actualment no existeix aquesta evidència. I l'Hospital de Vinaròs en aquests moments en quina situació? Home, l'Hospital de Vinaròs és un hospital que és menudet i el número de la planta Covid està prou saturada i en alguns casos ja es deriven a l'Hospital General. Castelló està millor que aquí i ja fa unes setmanes que quan va començar l'augment aquí de casos, alguns casos s'han derivat aquí tindré també una certa, diguéssim, capacitat, és a dir, que si hi ha alguna situació més immediata també tindré una certa disponibilitat, no? És a dir que... Però sí, ara, alguns casos s'estan derivant a Castelló. Pràcticament muntat, és que ho comentàvem antes en la reunió que hem tingut, que aquí, en tot el departament, la primera onada, l'inici de la pandèmia aquí va ser molt plàcida, llevat de Morella, que vam tindre la mala pata, de la residència, que ja sabeu que va haver una incidència molt elevada allà a la residència, amb molts de falleciments allí, de morts. La resta del departament va ser, és que la veritat que va ser dels departaments que menys incidència va haver. I es va muntar l'hotel perquè, clar, com es va veure que hi havia zones d'Espanya i d'altres països que la incidència era molt elevada, es va muntar, es va preparar tot, però afortunadament no va haver necessitat de fer ús. Aquí la incidència a les residències ara és important, però sí que és veritat que gràcies també, jo crec, a la intervenció de tot el que és el servei assistencial aquí que s'està fent a les residències, no es pot dir mai, però fins ara s'està controlant, no hem tingut, de morts n'hi ha hagut molt poquetes, és a dir, va haver un falleciment, un mort en una residència d'aquí de Benicarló
fa uns dies i un altre fa 15 dies també un altre, però vull dir-te que també la persona que va morir era una persona ja d'una edat avançada, en altres patologies i tal, però és a dir que per la incidència que va haver s'ha controlat molt bé, jo crec que gràcies també a l'assistència sanitària que s'ha donat. És a dir, que en això, dins de lo que cap, podem estar contents, no?, entre cometes, de dir, ostres, este col·lectiu tan vulnerable i tan sensible l'estem controlant bé des del punt de vista de que evitar mals majors, no?